Un gest tan habitual com aquest, a partir d'ara serà de pagament a 14 mercats de Barcelona. Ja sap que a partir d'avui s'han de cobrar les bosses de nanses. Aquesta iniciativa forma part de la campanya Mercats Verds Lliures de Bosses de Plàstic, organitzada per l'Institut de Mercats de Barcelona i pels mateixos comerciants, amb un objectiu molt clar. Que hi hagi molt menys consum de bosses de plàstic i que ens ho pensem tots els ciutadans a l'hora d'anar a comprar, que ens en recordem de portar la nostra bossa reutilitzable, que també les editem a mercats i que fem 100.000 bosses noves de les 200.000 que vam fer l'any passat. I per tant és una mica afegir-nos a aquesta cultura de sostenibilitat que hem d'anar potenciant entre tots. Al mercat de la Mercè, per exemple, tant els comerciants com els clients encara s'han d'acostumar a aquesta novetat, que ja es fa des de fa temps a altres establiments. Nosaltres al mercat és diferent, poder el tracte també amb la gent és més, no és tan fred com en un supermercat que passes per caixa, que és més de tu a mi, m'entens, i et sap greu. I hi ha persones que sí que realment no els hi agrada que els hi cobris la bossa. Què tinc de fer? Pagar i ja està, perquè dona, em sembla relativament bé. Jo me parece bien, porque así no estarían las bolsas tiradas por el suelo, y no habría tanta porquería por ahí. Luego la reciclo y la uso para el perrito. D'uns pocs anys ençà hi ha molta conscienciació en els plàstics, de que s'ha de reutilitzar bosses, de que s'ha de portar la bossa o el cistell o el carro. A mi m'estimaria més que no les cobressin. Jo ja porto bosses, així no me les cobren. La resta de mercats de Barcelona s'hi aniran afegint a poc. Tenen temps fins a principis d'any, quan la Generalitat prohibirà donar bosses de plàstic gratuïtament a tots els establiments de la ciutat.